fins a la 1, i amb motiu d'aquestes portes obertes hem portat el doctor Monbiela, que és metge i vincula el camp de la medicina amb l'educació, i avui ens parlarà d'aquest binomi que és neurociència i educació. Que el gaudiu. Moltes gràcies. Tots nosaltres tenim el que diem un cervell que no el fem ni cas i donem per suposat que funciona solet. I és veritat que funciona solet, no ens necessita. Però és el gran aliat nostre per facilitar-nos el descobrir qui som, que és una aventura meravellosa que podem desenvolupar en el planeta Terra. Quants de nosaltres, quan fas una ferida, dones l'ordre al teu cervell perquè la tanqui? Ningú. No es molesta ningú. És a dir, el cervell compleix milers de funcions a les quals no tenim accés. I si hi ha un ser humà que té accés, és a través d'un procés d'interització, domini de si mateix. Vamos, que per la població normal això no t'ho planteges. Doncs ara vull que no se tanqui una ferida, i se tanqui quan jo digui. És que fer suposa un entrenament brutal, perquè per arribar al mesencèfal és molt difícil. És una zona cerebral molt primària, i per arribar-hi allí jo no soc capaç, no conec a ningú que ho faci. Així que portem un cervell que és alta tecnologia. I aquest cervell és una barreja entre unes connexions fantàstiques entre el que diem un cervell reptilià, un cervell mamífer, un cervell primat, i després posarem a l'homínid. Nosaltres vivim en els frontals. Hi ha algú que es pot quedar pel camí, no és obligatori. Tots tenim frontals i tots tenim un lòbul frontal, des del qual, en teoria, podem dirigir i programar la nostra vida. És prendre les decisions, però les prenem des del frontal. Però fins a arribar-hi al frontal hem de passar per molts nivells. Educar és acompanyar el nostre fill per aquests nivells. Així que durant una temporada els nostres fills o alumnes estan dirigits per un programa reptilià. I què és un programa reptilià? És un programa dirigit per la sobrevivència, que funciona sobre la base de m'agrada, ho faig, no m'agrada, no ho faig. I així tenim nens que és normal, doncs no vull, això no m'agrada, això sí que m'agrada, no, això m'agrada més, això no, mai més, això no vull. Te muntes la vida en funció del programa reptiliano. M'agrada, ho faig, no m'agrada, no ho faig. Fins aquí no eduquem. Si anem per la vida que el que m'agrada ho faig i el que no m'agrada no ho faig, doncs estem dirigits per un cervell o un programa reptiliano. Educar és ensenyar als nostres fills que això que no t'agrada, avui, ara, en aquest moment, no vol dir que el dia de demà no puguis descobrir que és una meravella, és una bona eina per al teu desenvolupament. Així que ens toca la part més de paciència, constància, regularitat, acompanyar. Esperant que els nostres fills o que els nostres alumnes maduren. Ja madurarà, ja madurarà. Doncs això. I què és maduresa? Disposar d'una estructura neurobiològica amb més connexions que interrelacioni moltes més àrees amb experiències vivencials, no d'informacions verbals, d'experiències vivencials, i a partir d'aquest brot de maduresa el nostre cervell acatarà la normativa marcada pel nostre educador. No és tan senzill. Anem a posar exemples. Quants anys costa que el nostre fill, filla, els nostres alumnes, quan surten del bany, deixin la tovallola ben penjada? Quants anys? Hi ha alguns que als 5 anys ja ho fan. I hi ha qui tenen 16 i encara no ho fan. Com això, tot.
El cervell, al néixer, no sap posar la tovallola ben posada. No sap utilitzar coberts. No sap llegir. No sap escriure. No sap res. Només sap sobreviure. Funcionar sobre la base de faig el que m'agrada i no faig el que no m'agrada. I si em forceu, monto un pollo. No està. Aquest és el problema de sobrevivència. Així que quan veiem els nostres fills o altres nens pel carrer que estan muntant un pollo perquè volen un gelat i no se lo compra el gelat perquè no se l'ha de prendre un gelat i se tiren al terra, aquella conducta l'està conduint el programa reptilià. Val? Sí, jo vull esto, no me'l dones, monto un pollo. És senzill. Llavors no ens hem d'equivocar, no hem de dir, oh, que intel·ligents són aquests, tan petits. No, és un programa de sobrevivència. És a dir, per poder incorporar-nos al planeta Terra necessitem un programa de sobrevivència molt bèstia per poder adaptar-te a zones càlides, a zones fredes, a prop del mar, llocs molt humits, amb selves. Els seres humans estem per tot arreu del planeta Terra. Hem fet un procés d'adaptació. Per adaptar-te necessites un motoret molt potent que no vegis aquestes dificultats com un gran obstacle, és tirar endavant, 24 graus de temperatura, i hi ha gent que viu amb menys 24 graus de temperatura, i diem que bèsties. Tenen un motoret brutal que és un programa de sobrevivència d'alta tecnologia. Però estem en una societat, en el món occidental, en què el programa de sobrevivència, com us diria jo, una societat en què hi ha supermercats, grans superfícies, hi ha abundància, el programa de sobrevivència es comporta molt mal educat. Obres la nevera, coges un iogurt, proves, no t'agrada, la tires. Perquè és sobrevivència en una societat de confort, d'abundància. Això és una locura pel nostre cervell. Llavors fan falta educadors que et diguin, xato, agafa el iogurt i te l'acabes. És que no vull més. Bueno, ara ve el repte de l'educador. Li fico un rotllo, li dic, mira'm als ulls, i quan jo dic, te'n menges el iogurt, te'l menges? O m'hi apunto que he après una cosa molt important, que el meu fill no pot passejar-se per la casa i obrir el frigorífic quan li dóna la gana. Sí? Això és el que fem com a educadors. Aprenem de les nostres experiències. I després nosaltres som un model perquè els fills i els alumnes aprenguin de nosaltres. Així que quan més experiències acumulem i el nostre cervell ens fa sistemes de coherència, és a dir, ens correlaciona milers de vivències i aconsegueix que tot vibre en una freqüència de coherència, jo poder transmetre això, perquè és un model coherent. Però també podem transmetre models no coherents. Llavors l'educador no fa la feina, per transmetre coses incoherents en aquesta societat. Ja tenim la televisió, ja tenim la tecnologia, ja tenim les bestieses que fem. No fa falta que els educadors es dediquin a fer coses incoherents. La coherència ja existeix, o la disharmonia. Així que anem a lo que nos interessa. Hi ha dos programes. Programa Sobreviure i programa Aprendre a Viure. I els programes Aprendre a Viure no existeixen. Perquè pot néixer aquest nen en Massachusetts, o en Lapònia, o en Bangladesh, o en Afganistan, o al sud de la península, o al nord, i tot això són variables. Són variables. Així que el nostre cervell no neix dient jo tinc que aprendre aquest idioma, tinc que viure a una temperatura mitjana a l'hora de l'any tal, i a prop de muntanyes perquè si no m'hi sento molt malament. No, el cervell neix obert a adaptar-se a lo que li toqui. Així que està la gran possibilitat nostra per adaptar-nos. Així que en la nostra societat, al néixer, et dona la benvinguda un pare i una mare. I aquest pare i la mare, si estem aquí a Catalunya, el que no fan al bebè és explicar-li que això és Catalunya, que parlem català i el castellà, i en què poden que col·loquem l'inglès, i si després podem el francès,
I si fem un esforç i tu l'aprofites, potser te vas a Anglaterra durant un mes, quan tinguis tal edat, vale? No expliquem res. Acaba de néixer. Sí, quan sabrà aquest nen o nena que viu a Catalunya? Ha de passar mesos segur. Som un model. Llavors, parlarem un idioma amb el nostre fill i la nostra filla, el seu cervell que està obert a aprendre qualsevol idioma, anirà agafant les freqüències dominants. Però si el pare parla un idioma i la mare parla l'altre, doncs aquest cervell agafarà els dos idiomes. Diu, me cau molt bé el pare, me cau molt bé la mare s'expressa en l'idioma, el pare s'expressa en l'idioma. Ell no sap què són idiomes. I començarà a fer barreges. Així que un dia deixarà una frase en què la meitat és en un idioma, l'altra meitat amb l'altra, farà construccions fantàstiques. Què t'està dient? Que el cervell s'està adaptant i ha descobert que hi ha un ser meravellós, que és un papi, i un ser meravellós, que és un mami, que són models referencials. I als ser models referencials, el nostre cervell fixa una posició i aquests referents prioritaris tenen el poder. També tenen la força. No s'aconsellaria utilitzar la força i si s'aconsellaria utilitzar el poder. I què és el poder? És la nostra maduresa, la nostra capacitat d'estimar, la nostra capacitat d'acompanyar, la nostra capacitat de ser pacients i adonar-nos que aquest ser que té un any, perquè protesti no per això té raó. No podem adjudicar aquest nen petit. No, és que ell no vol. Com que ell no vol? Qui és ell? Llavors recordem, de 0 a 3 anys és un aprenentatge continu per part d'aquest cervell per intentar averiguar on soc, qui soc i què puc fer amb aquest vehicle. I no us preocupeu, als 3 anys apareix un jo potent que diu soc el Pau i jo no vull, que m'enfrento al meu entorn. Ho tinc clar i segons el que m'hagin explicat de 0 a 3, doncs obro la nevera quan me rota, faig el que em dóna la gana. Depèn del que hagin fet, aquest cervell, a partir de 3 anys més o menys, s'afirmarà. I aquest jo que ha sortit amb molta potència començarà a afirmar-se. Tenim 3 anys meravellosos, 3 i 2 mesos, 3 menys 2 mesos, 3 i 5 mesos, hi ha ritmes. Cada ser té un procés rítmic maduratiu. Però al voltant dels 3 anys, menys o més, el nostre cervell ha construït una placa base, un suport neurobiològic elèctrico-magnètic que permet un primer punt de coherència funcional. Em sento un. De 0 a 3 no tenia un fill o un alumne amb el qual hi ha un. Depèn. A vegades la informació, el que tu li demanes, entra en el mesencèfal, altres vegades en el centrencèfal, altres en una neurona perduda de la zona cortical. És a dir, no està mínimament unificat. Con qui estic parlant? Quan tu li dius a un nen de 2 anys, t'ho he dit a tu, i ell te mira així com dient. No hi ha un jo, hi ha un jo cíclic, però no tens estructura neurobiològica per poder manifestar-te d'una forma coherent. T'expressaràs de forma fragmentada. Recordeu, 18 mesos, i diu el nen o la nena, no vull. Llavors tu l'agafes i li dius, mira un avió! I quan mira l'avió li obre la boca, pam, li fots. A 3 anys no funciona. A 3 anys la boca és mia. Quan sento que m'han colat un gol, aprenc. I pot ser que m'hagis ficat una cullerada, però jo també sé fer. I te la torno. Clar, si jo estic unificat em puc enfrontar-me i tinc una sensació meravellosa de que soc u. Però si estic fragmentat, perquè és lògic, anem de la part al todo, quan estic amb les parts que m'aclaro amb aquesta malla, aquests 2 peus, els ulls, els 2 oïdes, i no m'acabo d'aclarir, li poden ficar molts gols, però també aprenc. Si l'adult de 0 a 3 abusa en les distraccions,
aprèn aquest servei i després t'ho farà tu. Si de 0 a 3 abusem amb les amenaces, diu que no s'enteren. O el servei s'entera, és un programa de sobrevivència, doncs després ens tornarà amenaces. Si nosaltres l'emboliquem la troca i l'enganyem, anem a dir així, doncs el servei aprèn. Igual que aprèn un idioma, aprèn tot el que hi ha al seu abast. I que sigui mantingut en el temps. Com hem après nosaltres a llegir? Llegir. Com hem après a escriure? Escrivint. Com hem après a fer derivades? Fem derivades. Com hem après a jugar a pilota? Jugar a pilota és que no hi ha cap secret. Al servei al néixer no tenim aquests programes desenvolupats. Està obert a tot, a qualsevol idioma, a qualsevol actitud, a qualsevol creença, a qualsevol forma d'interpretar la realitat. Per això diem, la realitat no existeix, tot és relatiu. De tot el que estic dient ara, si poguéssim extreure de cada un dels serveis el que ha interpretat, és divertidíssim, perquè cada un ho ha interpretat segons el seu programa, i és com ha de ser. Per això intentes donar exemples, posar una cara determinada, o fer èmfasis en un tema determinat, perquè sé que així 25% de la sala queda impactat, però això no li fan ni cas. Vas veient les cares i dius, esto no entra. És a dir, estem oberts, però cadascú, a darrere d'aquesta apertura, aquest desig de ser, hi ha una màquina cerebral amb unes lleis. I aquestes lleis, doncs, és bo conèixer-les. Tothom estaríem d'acord, suposo, en que el nostre cervell és rítmic. Doncs és cert, és rítmic. Per això ens agrada la música, per això ens agrada ballar, per això ens encanta anar a un rellotge, perquè hi ha un ritme, un segon és un segon, mitja hora és mitja horeta. Tot està envoltant de ritme. Els metros, els trens, els ferrocarrils, no sempre van respectant els ritmes, però bé, pretenen que vagin a un ritme determinat. Quan quedem amb algú, tots són ritmes. Quan veus dues persones caminar pel carrer, tenen que sincronitzar dos ritmes, perquè un potser és de pas ràpid i l'altre és de pas més lent. Llavors, arriba un dia que fas consciència i dius, no podies anar una mica més ràpid perquè em canso. Estic frenant. Són una distorsió de ritmes. Tot és ritme. Botar una pilota és un ritme. Jugar a la corda és un ritme. Tot és ritme. I per què? Perquè el nostre cervell és rítmic. No hi ha cap secret. Ara, és un ritme brutal, el nostre cervell. Té un ritme base. I sobre aquest ritme es munten ritmes cada vegada més sofisticats. Tan sofisticats que una persona que es dedica al món de la música, si continua evolucionant i el seu cervell se va desenvolupant, un dia el seu cervell serà capaç d'expressar i organitzar una gran composició musical. Se pot quedar en música popular o pot arribar a fer una composició musical brutal, en la qual combines 22 o 23 o 40 persones, cada una amb el seu instrument, i tu les coordines. Això pot fer el nostre cervell, però, a més, ens podrà provocar sentir, ens pot emocionar. Els ritmes emocionen, els ritmes sedueixen, els ritmes repel·leixen. Els ritmes, què fa la publicitat? Utilitza el ritme. Per què utilitzen els publicistes el ritme? Perquè el ritme fa que tu te quedis ensoñant davant d'una pantalla de televisió. I abans et fan somiar. Després posen color, una mica de musiqueta, i suaument et diuen 40.000 euros. I el teu cervell diu, bueno, només són 40.000 euros. És la meravella. Perquè el publicista utilitza aquests sistemes. Perquè sap del sistema nerviós un munt. Sap quants impactes lumínics fan falta per fatigar el sistema. Així que calculen molt bé quants van. I el so, quan fiques el so, i si el so ha de ser agut o ha de ser una més greu, depenent de la població a la que vagi dirigida. O utilitza unes músiques, o fer barridos d'izquierda a derecha, o de dreta a esquerra. És a dir, és un món que no li fotem ni cas, però està ahí. Els que ens dediquem, o els que es dediquen a treballar amb sers humans,
Els que volen vendre productes ho coneixen perquè els interessa. I els educadors, perquè han fet un aprenentatge i tenen una filosofia de vida. Llavors, tornem a aquest punt important. Hi ha 2 programes. Sobreviure, que això ho sap fer tothom. No tens que ensenyar a un nen a que no li agradi una cosa. Això ja ho sap el seu cervell. El nostre gran treball i objectiu és ensenyar a viure. I ensenyar a viure fa falta. Uns referents que es mantinguin en el temps. Què passa en una escola de P3 en què la professora Nadal agafa la baixa? Posen una persona substituta i per Setmana Santa agafa la baixa. Què fan els nens de P3? Se descol·loquen. Tots? No. Però la majoria sí. Ara, tots comencen, a nivell de programa de sobrevivència, a no fiar-se dels adults, perquè duren 3 mesos. Si dones un curs, entres dintre del seu sistema. Llavors, el pare i la mare tenen el gran poder d'estar tots els dies. Així que el cervell va dient: mi papi i mi mami són fiables, per què? Per els veus cada dia. Diu, però aquesta taula també la veus cada dia. Bueno, però la taula no m'abraça. El pare i la mare m'abracen. La taula no em dóna petons. La mare i el pare em donen petons. La taula no em diu, no es toca. I el pare i la mare em diuen, no toques, Pau. I jo me'ls miro com dient, quan te des la volta tocaré. I jo em torno i dic, he dit que no es toca, Pau. I diu, com ho saben? Sí? Perquè mantenim un rol de referent. I sabem molt més que ells. Amb ells aprendrem la tira. Però no li direm. Ja s'ho direm quan tingui 18 anys. Gràcies a tu, xato, durant 8 anys ens has fet progressar al·lucinant. I com hem tingut 3 fills, que ha sigut una aventura apassionant, ja estem en màsters. Tens una experiència brutal. Que teniu clar que si una parella té fills i una parella no té fills, els que no tenen fills opinen de coses que... Sí, queda bé, perquè han llegit no sé on, una pauta, que no l'han viscut. I normalment el saber popular diu, espera que tinguin fills i sabràs el que és. Però després hi ha parelles que tenen fills, que dormen, que mengen, que els dius no toquis i no toquen, i dius, el meu no menjava, era un drama dormir. Li dius no i te mira así diciendo, això no va conmigo. Són milions de variables. Ara, què ens toca fer a nosaltres? Un consell. Mantenir-nos i intentar averiguar per què. Però si no averiguem el per què, almenys t'has de mantenir. Si et mantens, dones un referent, i si un referent es manté, ens dona confiança i seguretat. Penseu per un segon que demà, quan us aixequeu, i obrireu els ulls, veus que la teva habitació està pintada de fúcsia i era blanca ahir. I que aquests mobles no són els que he viscut sempre. T'entra un juju? Perquè dins del nostre cervell l'habitació, si ja portem 12, 15, 30 anys, ja està molt interioritzada. Així que el nostre cervell fixa referents físics, referents emocionals, referents mentals, referents de tot tipus. Tot allò que es manté en el temps i entra dintre del meu cervell se pot construir un referent. El sol és un referent per tots nosaltres, però el mateix, no li fem de cas. Com estem convençuts que cada dia el veurem. Ara imagineu-lo per un segon, què passaria si no hi ha sol? Pues que es destrossaríem, ens enfonsaríem tots. Jo, no, pot ser que estigui núvol. No, no està núvol. I on és el sol? Comencen les teories. No, és que la Terra, aprofitant aquesta nit, ha canviat de lloc i estem girant al voltant d'una altra estrella. Pots muntar totes les pel·lícules, però no està el sol.
És un referent bàsic, igual que el nostre carrer. Si portem diversos anys visquent en el mateix barri. El teu carrer, quan a les 4 de la matinada estàs una mica així que no t'hi trobes fi perquè has vist uns quants que estaven barallant-se, llavors estàs en alerta roja. Quan veus al teu carrer la teva porta que no hi ha ningú, et tranquil·litzes, perquè és un referent. Quan trobes algú de la teva confiança, et tranquil·litzes. El nen petit, quan Pere l'oremus, perquè ha anat a una festa infantil i està a 300 per hora, i el teu pare o la teva mare t'agafa i t'abraça, torna a un punt zero. Són punts zeros. Per això els nostres fills o els nostres alumnes, que no s'utilitzen com a referent, van investigant, van tocant, van movent-se, però de tant en tant, si hi ha algun problema, el localitzen ràpidament i venen a tu. Excepte els que no se n'enteren, que creuen que ells poden amb tot. Perquè ja sé els qui s'ho creuen, perquè tenen una basta. Així que és clau, l'educador. Per què? Perquè desenvolupem programes en el nostre cervell i aquests programes s'han d'actualitzar. Com ho fa l'escola? Va amb una pedagogia progressiva en funció del nen, com va madurant i com es va demostrant el seu interès, les seves preguntes, com fa el que jo li he ensenyat, el que pilla, el que no pilla. Hi ha un programa, hi ha uns objectius. El dia de demà, que hem de saber llegir i escriure? No, ser persones. Estar equilibrats. Gustar-se a si mateix. Disposar d'un programa que diu que quan tu prens decisions, que està molt bé, hi ha conseqüències. I aquest programa ha d'estar lligat a menjar-te les conseqüències. I de pas aprendre d'aquesta experiència per no tornar a fer si no t'interessa. 21 anys. Això és el nostre gran poder com a educadors. És a dir, de 0 a 21 anys hi ha un projecte al·lucinant. D'un ser que no sap ni mocar-se, perquè no pot, però no sap ni que té mocs, i no sap què fer amb les mans, d'un ser que no pot controlar el seu cervell, a un ser en aquest tipus de societat en la que estem, en què als 21 ja té que haver pres bastantes decisions i busquem que aquestes decisions estiguin lligades a la seva formació. O que demostri amb fets que pot autofinanciar-se. O que ens digui, todavía no puc independitzar-me, així que viuré amb vosaltres, que estimats pares, però el meu desig és independitzar-me. Perfecte, cap problema, si hem d'esperar als 30, cap problema. Però té que haver-hi un projecte. Ara, quan el projecte és me quedo en casa i a veure si els vaig, perquè este pis és molt gran per vosaltres, i vosaltres amb un apartament petit ja us apanyareis, i jo em quedo al pis vostre, i si tinc algun problema amb el vent i viureu tranquil·lament, això és una planificació. És certa, això s'està produint. Però és una planificació que no té futur. 0 a 21 anys, programa d'aprendre a viure. És una cursa molt llarga. No tenim que tenir pressa. En l'educació, la pressa no és un bon company de viatge. La pressa activa els sistemes de resposta d'estrès. S'alerta el sistema. I amb estrès pots aprendre moltes coses, però no és la millor manera d'aprendre. Això genera tòxics químics dins del nostre cervell. I ara dependrà de la teva capacitat d'absorbir i de metabolitzar aquests tòxics. Tots sabem que l'estrès no és bo, però demà observeu al vostre voltant. Quantes mares i quants pares van 1,5 metres per davant del seu fill, amb el braç així? Pa, que no arribem, mira que és l'última vegada que te deixo estar una estoneta més a més, va, corre, home, que te una vegada. Ja veuràs, ara et renyaran, a mi no, jo ja no vaig al col·le, és a tu que te renyaran. Us no podem estalviar tot això. Però no, ens encanta. Si t'encanta, disfruta, no tinc cap problema. Després tindràs anècdotes el dia de demà, quan els teus fills siguin grans,
comentar, ai, la guerra que em vas donar, només desitjo que tinguis un fill o dos com tu. Es una maldición que todavía existe. Este niño ni come, ni duerme, ni deja en paz. Solamente te deseo una cosa, hijo mío. Que el día de más tinguis un fill o una filla clavadito a ti. I normalment es compleix. És una amenaça d'aquelles que té tant percentatge de complir-se. Són coses que fa la genètica. Així que ahí estem. Així que programa d'aprendre a viure, el fas al seu costat, les vostres creences, els vostres valors, les vostres normes, els vostres criteris, tot això forma part de la dinàmica familiar. I el cervell, que li és igual aprendre una cosa que aprendre una altra, va aprenent el que veu i viu cada dia. Sobretot el que viu cada dia. Consell. Invertiu més en vivències i menys en llenguatge. Sobretot a casa. L'escola és diferent. En l'escola l'educador pot utilitzar més el llenguatge perquè estàs fora del nucli familiar. Llavors l'educador té molt de poder. Perquè hi ha un educador, dos educadors i un munt de nens. En canvi a casa és un educador nen o un educador dos nens. Però el que no té és 15 nens, ni 2 nens. Així que els nens en grupet utilitzen, són regles dels mamífers, busquen un cap que prengui decisions i aquell és el que dona tranquil·litat. Així que la professora o el professor et dona pau i tranquil·litat. I llavors el poder és d'aquell professor o d'aquella professora. Si a més ho gestiona bé, fantàstic, té el poder. Pots gravar en aquell cervell el que vulguis. Com tens una maduresa, una exquisitesa, una preparació, doncs no faràs bestieses. Però és el gran poder que té l'educador. Si pot colar dintre del cervell, pots gravar com normal el que no és normal. Pots donar models d'actituds vitals que no són els més normals del món, però el cervell de l'altre ho pot gravar com a normal, perquè el normal no existe. La normalitat està lligada a la freqüència. Jo sempre que he agafat un iogurt no me l'acabo. I passa un any, i passen 2 i ningú em diu res. Doncs això és llei. Jo cada divendres que surt a passejar amb la mare, només surti amb la mare o el pare, em compra un gelat. Doncs el meu cervell diu, sempre que surto amb la mare, un gelat. És a dir, el nostre cervell treballa amb unes lleis que són maquíssimes, però s'ha de conèixer. És a dir, el nostre cervell necessita generalitzar. I a partir d'una experiència concreta, generalitza. A veure, repassem. Recordeu quan ens van explicar les fraccions, d'acord? Una classe molt maca, tothom disposat, i el professor o la professora dibuixa una espècie de pizza, la talla en 4 trossos amb el guix i diu: tenim aquí una pizza, un pastís, el que vosaltres vulgueu, 4 trossos, agafo un tros, me'l menjo, això representa matemàticament un quart. O sigui, de 4 en menjo un. Què percentatge de la classe l'ha pillat? Bueno, unos se han quedado con la pizza. Preguntado, ¿es primavera? Té doble de formatge? Altres han passat de si té formatge o no té formatge i diu, interesante. Claro, 1 de 4. 1 de 4, sí, ya lo veo, ya lo tengo. Llavors el professor o la professora immediatament dibuixa una barra de pa, talla en 4 trossos i comença. L'altre era rodó. I això s'ha allargat. I et diuen el mateix. 4 trossos, en menges un, representació, un quart. No pot ser. Ja serveis que diuen, no pot ser, era el rodó. Què vol dir? Que el seu cervell s'ha quedat enganxat a la forma. I la forma el reté. I no sap saltar a l'abstracció. Llavors el professor o la professora que coneix ja el tema, ja ha vist que el 25% de la classe ja l'ha pillat. Però hi ha un altre que encara estan amb la pizza, la barra de pa. Llavors el professor o la professora, molt bona idea, treu una corda, perquè ho vegin bé. Una corda. Tallarem en 4 trossos iguals. No, per favor, 4. No és el mateix.
Per què creieu que els nens normalment a una edat determinada, si tu els ofereixes dos regals, un molt gran i l'altre petit, agafen el gran? El volum te sedueix. Però si està ben educat, va i toca. Si el seu cervell és com ha de ser, tantea. Ja sap que volum no significa meravellós. Però has d'aprendre. Has de negar el volum a nivell cerebral. Però ens passa a tots nosaltres, i per ahir hem passat, que veus una cosa molt maca i dius que és maco això, Pues alguna cosa t'ha enamorat, el teu cervell ha quedat seduït. Hasta que una neurona diu, ¿y para qué lo quieres? Per què vols això? Jo, és veritat. Doncs gràcies a les neurones cognitives baixen a baix i diu, no et quedis amb un color i una forma, home, no necessites per res, demà 25 euros, home, 25 euros jo faig meravelles, sí? Però això es munta, no naixem així, i això no us ho ensenyen els pares i les mares. Quan tu entres per primera vegada a una sabateria i vens amb la idea de que vols llumetes en el taló perquè el teu amic de classe té llumetes i tu també vols llumetes, i el teu pare o la teva mare et mira, no, de llumetes nada, mi amor. Les sabates són per caminar, no per fer llumetes. Llavors es munta un pollo, els cervells més lineals munten un pollo de nassos. Els altres diuen, bueno, sí, ja ho intentaré otro dia. Però així és com aquest cervell aprèn a relativitzar i a conèixer que aquests educadors saben molt, el que no saben és com m'han venut la idea de que les sabates no són necessàries, que tinguin llumetes. Però té que haver vincle. Si no hi ha vincle, no tens poder. Si no tens presència, no tens poder. Si no te utilitzen com un referent, no tens tot el poder que tindries que tenir. Però això què vol dir? Que si tens vincle, tens poder, tens presència, tu fas el que vols? No. Són cervells que aprenen sobre la base de l'experiència i tenen molt clar el que els agrada i el que no els agrada gràcies a aquest circuitatge de sobrevivència. I llavors començaran, a partir dels 3 anys, 4 i mig, 5, començaran a utilitzar neurones cada vegada més complexes en la seva funció per dir, és que a mi m'agradaria aquell altre. Això és una tàctica. I l'altre et diu, no me'ls posaré. I et mira els ulls com dient, a veure què cara pones. I segons l'experiència, ve la cara i diu, bueno, vale, però no m'agrada, Ja s'hi van aprenent, ja s'hi hem après tots. Així que som importants perquè estem presents i som un referent que estimulem un programa que es diu copiar e imitar. Heu vist els petits cocodrils o caimans al voltant del papi i la mami, caimà o cocodril, i aprendre d'ells? Aquesta imatge l'heu vist en algun lloc? O una iguana con sus iguanetas petitas, copiar-li? No tenen el programa de copiar i imitar. Som els mamífers, el que tenen un meravellós programa que és copiar e imitar. ¿A quién? A los tuyos. Pero si los tuyos no son, a todo lo que se mueve. Konrad Lorenz, un gran etólogo de l'època gloriosa en què hi havia moltes coses que descobrir i eren pioners, com ell hi ha altres molt importants, no es parlen d'ells ara, ara estem publicats en altra ciència, però gràcies a ells avui som on som. Konrad Lorenz va fer un experiment fa 40 anys, així, que va ser revolucionari. Va agafar uns ous d'ànec que estaven incubant-se i al seu voltant va posar una màquina de tren. Quan estaven a punt d'eclosionar, va posar una màquina de tren d'aquestes que quan topen canvia de direcció, i quan topen canvien de direcció, i quan topen canvien de direcció. Per demostrar el que era el ovoprinting. És a dir, la imatge que queda gravada en un cervell tendre que s'obre al món. Llavors, l'ànec
va sortir de l'ou, en aquest petit, i la màquina de tren anava per allà, i immediatament s'hi va posar darrere la màquina de tren. Perquè el cervell d'un ànec estava el programa de que quan s'hi trenca l'ou i surts, el que es mou és tu madre. Que broma més pesada, no? Però és que el lògic és trobar la teva mare. Però aquest investigador li posa una màquina de tren. Era el neguet, detrás de la màquina de tren. Va obrir un altre open i detrás tenia un tren que anava mig boig per l'habitació, topant amb les coses i canviant la direcció, i a darrere 4 o 5 aneguets. Pobrets, ja els han fotut. Mai seran aneguets normals. Va haver un experiment de Cornell Lawrence, i és que hi havia 5 ous, 4 s'obren, un triga, i ell decideix anar-se, perquè el que se movia no era la màquina de tren, era Conrad. Així que Conrad era així d'alto, els aneguets iban aquí. No hi van pegats amb la mare. Si heu vist aneguets amb la seva mare, van pegats. L'angle de visió, no te m'escapes. Però el Conrad estava de pie, estava de peu. Així que els aneguets estaven aquí. I va començar a caminar i tots els aneguets... I de sobte es va obrir l'ou que faltava per obrir-se i va sortir un aneguet que va captar que mami s'anava i va sortir tota lleta. Mai va ser normal. El van estressar més aviat de lo que era necessari. La van fotre, però li van alterar tots els circuits bàsics. Sí? També ho tenim nosaltres. Què passa amb els nostres prematurs? Igual. Jo, bueno, però els hem cuidat molt bé. Sí, no està mal la seva mare. La mare fa, el bebè fa, i de pronto el bebè fa, silenci, silenci, llavors el cervell diu. Sobrevivència. Llavors, la primera cuidadora, el cuidador que passi per allà i digui, hola, bonic, sí? Ja està. Però el cervell descobrirà que no és mi mami. Perquè aquell no és el mateix. Tots hem vist, o potser la majoria, heu vist lo dels pingüins de coll dorado, no sé, no me'n recordo el nom. 50.000 pingüins i pingüins. I quan tornen del mar, els seus bebotes els reconeixen. I tot és... Com els reconeixen? Doncs aquesta meravella també ho tenim nosaltres. Sentim la veu de mare, sentim la veu de pare... Busca el nostre cervell. Són vincles sonors, tàctils, olfatius, gustatius, emocionals, educatius, de creences. Són milers de vincles que s'estableixen. Llavors, no hem de tenir pressa, hem d'anar xinotxant-no, a poc, no hi ha pressa per res. Hi ha pressa perquè tinc nòvios i nòvies? Per què no? Pues ja podem dir, mira, nen, aquí nòvios i nòvies hasta los 28. Ja està. No hi ha pressa. I si als 16 troba el seu amor de la seva vida, su alma gemela, oye, pues adelante, que no es nada terrible. Però, heu vist lo último de lo último? Bueno, yo creo que es lo último que he visto yo. El otro día a la consulta, una nena de 5 anys s'aparta un moment del pare i la mare, se va a un bolso que portava a l'obra, treu per fixar un abrientador de llavis, el fica en el pot, el treu. Diu, està clar, no? Pots aprendre això i hi ha més coses. I si no hi ha ningú que et digui no. La seva amiga té més poder que el pare i la mare. La seva amiga es va presentar al col·legi amb estrellites aquí brillants, unes sabatilles d'una forma determinada, amb uns colorets determinats,
I després li vaig dir, pam, gol. Ara, l'educador té que decidir si deixo entrar aquesta informació o no. Així que el gran poder de l'educador és el de decidir. Decidir des de l'amor, des de l'experiència, des de la maduresa. Si no decidim, ara diré una cosa molt bèstia que vosaltres teniu que relativitzar, si no decideixes, no eduques. Però és que vull que el meu fill sigui lliure, que aprengui de totes les fonts de l'univers. Vale, va estar perdido toda su vida, pero tú mismo. ¿Sí? Estem en una societat maravillosa, heterogènia, diversa. Necessitem un punt de referència per saber on soc i després de on soc, qui soc, conèixer la resta i començar a fer paràmetres de relació. Pues d'aquesta cultura agafo això, d'aquest país m'encanta estar aquí, de no sé què, perfecte, però abans tens que tenir un nucli que t'ubiqui. Si no hi ha ubicació, no, doncs per això poso èmfasis en que l'educador ha de decidir. Decidir. Tu vols ensenyar a decidir al teu fill? És molt fàcil, decideixes. No hi ha un programa de copia i imita, doncs te copia. Agafarà un nino i dirà, seu, això no es toca. Doncs ja està entrant el programa. Què faran els nens? Dius, joc simbòlic. I sense la dictació del nen. Castigat contra la paret. Doncs està fent això, copiar i imitar la seva educadora, entens? I aquesta fitxa no està ben feta, Estàs, ala. I tu dius, si és el que l'ha quedat impactat, vamos a afanyaos, no? Serà qüestió de xerrar amb la professora i dir-li, escolta, no sé què passa en la teva classe, però el meu fill no para de trencar fulles i dir molt malament. Diu, però si ja ho fa bé. Sí, per això les trenca. Està fent de senyoreta. El que està bé, una estrella, el que no està fet, zas. Sí que el programa copiar i imitar, encara que no vulgueu, funciona. Per tant, què hem de fer? Decidir si ens veuen i viuen com decidint, aprendran a decidir. Llavors, estem en una època meravellosa en què s'ha venut moltes coses i us tinc que dir que a veure, cadascú que compri el que cregui més oportú, però que es doni una oportunitat a analitzar-ho, contrastar-ho i luego decidir, que és l'important. S'està ensenyant fa anys als nens a decidir decidint. Què vols? Iogurt de plàtan o iogurt de medusa? El problema és que tu creus que així ensenyes a decidir. Si no ensenyes a decidir. Per decidir s'ha d'estar madur per assumir les conseqüències de la teva decisió. Això és decidir. 18 anys, por los pelos según la ley, a los 21 en teoria ja tindria que estar. Mentre tu decideixis, o cregues que decideixes, o el món et deixa decidir que és fals, i no en mengis les conseqüències, no estàs decidint. Estàs donant-li poder al programa, me gusta, ho faig, no me gusta, no ho faig. I si aquest programa pot agafar el poder d'un cervell, si aquest programa s'especialitza i ningú l'educa, pot condicionar el món frontal perquè em doni raons per justificar la meva conducta. Diu, per què li has fet això a aquest altre? Perquè em molestava. Pots dir, senyor, que m'està molestant. O dir, no em molestis. Però, home, agafar una cadira i ficar-li amb la cadira està fora de lloc. Oh, però t'està dient, és que em molestava. Llavors tenim adults que diuen, no, és que el parquímetre aquest no és just. I per això l'has trencat. No és just. Jo tinc dret a un lloc per aparcar. No hi ha, doncs no pago. Ja està. És un principi bàsic i encara funciona a la nostra societat. No heu vist uns radars trencats amb un bat de béisbol? Aquest servei com ha arribat a aquesta conclusió?
Hombre, el reptiliano estava present, seguro. El mamífer ho pot fer, però el reptiliano se li agafa un bat i no pensa res més. I fot al radar i tan tranquil. I és que li diuen, però vostè no es dona compte que això és incivisme, que això ja té prou anys perquè això no es pot fer. I em va fer una foto que no era just, perquè jo tenia pressa. I si jo tinc pressa, tinc pressa. I per això anava ràpid. Sí? Bueno, doncs així funcionem. Ens hem inventat els daños colaterals, que aquí tenen narices, No, és que havia de fer-ho. Algú tenia que prendre aquesta decisió. I tot el que ha passat com a conseqüència no tenien que estar. És un argument, et convés. El diari està ple, demà agafeu la premsa i lo llegiu des del punt de vista neurofuncional. I és per plorar. Perquè no hi ha coherència. I volem que els nostres fills o alumnes siguin coherents. Doncs hem de començar per ser nosaltres el més coherent possible. Per què? Perquè aprenen de nosaltres. I és així. Després, si continuem la nostra formació, sempre seràs escollit com un referent i et consultaran. Que no vol dir que faran tot el que tu diguis. Perquè llavors t'has passat en el teu poder com a educador. Hem de saber que hi ha un dia que les seves opinions han de ser escoltades. No hem d'imposar, no, i aquí el decidim. Monbiela va dir que aquí els adults decidim. Cal que decidim, però anem observant com aprenen perquè un dia decideixin ells i assumeixin les seves conseqüències. Llavors tu ja estan encarrilats, són certs que aprendran de les seves experiències. Perfecte. El que passa que a 5 anys aprens de les teves experiències a nivell visual, a nivell auditiu, a nivell tàctil, a nivell de relació, però no a nivell tan elevat. Els frontals ni funcionen a aquestes edats. Així que coses més planeres i més directes a coses que es poden utilitzar. És important aprendre a llegir i escriure? Primer, hem de saber una cosa. El nostre cervell no està dissenyat per aprendre a llegir i a escriure. Però pot aprendre. Que és una altra història. Per això, des del punt de vista pedagògic, et diuen, per poder aprendre a llegir i escriure és important tenir font de forma, que els seguiments visuals siguin adequats, el món de la percepció sigui adequada, que tinguis una manualitat de psicomotricitat fina, que tinguis una actitud postural, que t'enfrontis a un paper, una actitud correcta, de simetria en relació a la fulla, que tinguis unes coordenades visoauditives ben col·locades per no estar així escrivint. És a dir, perquè si les coordenades no estan ben posades, doncs què veiem a les escoles? Després dic, té mals hàbits posturals. Pregunta't per què. D'on ve això? Quan va néixer no tenia mals hàbits posturals. Com s'han construït aquests mals hàbits posturals? Vet saber. Cada història és cada història. Això ho poso perquè és el nostre poder. Tu als alumnes li diu com han de seure des del primer dia, què han de fer, ara toca pipí, no toca pipí. Hi ha una normativa, no? Després no és una normativa rígida. Per què? Perquè aquest nen té més necessitat d'anar al bany que l'altre. Perquè va, quan l'altre diu i per què va 2 veces y yo solamente he ido una? ¿Pero tienes pipí? Diu, no, fíjate para qué quieres ir, hijo mío. Le preguntaré cosas concretas. Però la solució no és preguntar-li també. Això es va fer fa molts anys perquè els pares i les mares s'angoixaven. Por angoixa. És a dir, va haver una moda, fa la tia d'anys, ara colea la moda todavía, però ja no va ser lo fort que va ser. Diu, és que si jo prenc decisions i ho faig malament, t'he destrossat la vida. Ja m'anà, qui és el pare i mare? Tu, no? Doncs tu eres el representant oficial de la teva unitat familiar. Viu que estic pendràs, pren decisions, tira endavant, ells van a darrere a prendre nota. I si m'equivoco? Tenen que venir els de Silicon Valley
ja tenaços, per dir-nos que tot ser humà que fa experiències, encara que no siguin exitoses, els prefereixen els que van fer una i van tenir èxit. És a dir, que l'experiència és un grau. Doncs els pares i les mares fem, i els educadors fem experiències. Però com disposem d'un cervell més madur, hem d'observar què passa amb aquestes experiències, què conseqüències, per després polir-les, modificar-les, tenir en compte, veure que a aquest nen li puc aixecar una mica el veu, però a aquest altre no li puc aixecar la veu. Per què? Perquè vaig aixecar la veu i se'm va quedar molt pesat. Doncs tindrà una zona més sensible auditiva que una altra. Jo, és que és blando aquest nen. A veure, si tens una sensibilitat auditiva, doncs tindràs que dir, Pau, no se toca. I veus que Pau doncs no ho toca. Dius, Pau, deixa'm d'una vegada. Jo no sé tiquis-miquis. No, per favor. O sigui, tots aprenem. I així anem fent feina. Així que, a través de les nostres vivències, cada vegada tenim una visió més clara de lo que és el procés educador. Des de la meva posició, que tinc el gust d'estar aquí amb vosaltres i agrair una vegada més a l'equip de l'Escola Waldorf que m'ha convidat, és un privilegi poder parlar amb vosaltres. Llavors, és d'una complexitat extraordinària, complexa, no és complicat educar, és complexa. Complicat no, és complexa, perquè són milions de variables. Així que és animar-los a ser educadors, i l'educador decideix, però en que tu passes la pilota al nen le dones poder. Ejemplo, una mamà en una capsa d'un súper, en una caixa del súper, i al seu costat va una nena de 7 anys, la seva filla. I la mare, en un moment determinat, li diu a la caixera, escolta, tinc que fer un altre recado, què t'importa que et deixi aquí la compra, després vinc? Se queda quieta i diu, et pago ara o et pago després? La caixera diu, i sense esperar la resposta de la caixera li diu a la nena, et pago ara? O no li pago? I va la nena i li diu, no li pagues. És fort, no? Diu, bueno, no és tan important. Com que no? Tu ets el que has de decidir les coses. Té 7 anys. 7 anys. No li donis el poder. Després et dirà, mama, això no, Això no. No m'has consultat. Tengo que consultar jo aquí. És que ja saps que a mi la truita poc feta no m'agrada. Així que no me la menjaré, perquè no m'has consultat. Per favor. Així que tenim molts nens i nenes que volem donar-los la possibilitat de que siguin capaços de prendre la decisió, l'únic que fer és donar-li el poder al programa de sobrevivència. Tornem al cocodril, però no sé si us ha quedat clar. El cocodril és energia, és territori. Ho té clar, si vol menjar o no vol menjar, si vol fer, no vol... Ho té claríssim aquest cervell primari. Es menja les seves cries, si passen per davant. No anirà a buscar-les per menjar-se-les. Les seves cries, quan passen per davant, se les com. Són proteïnes. Pero es tu hijo. ¿Qué es tu hijo? ¿Sí? O sea, quan aquest nen de 4 anys i mig va a la mani i li fot una patada de 20 nassos, és el programa aquest. I li diu, per tu culpa. I veus la mà que li diu, sí, no t'he fet res. Por favor. Por favor. Una mare i un fill estaven en la seva casa, sols. La mare aquí, el fill al menjador. La mare des de l'altra punta del pis sent un soroll. I el cervell de la mare identifica el so i diu, és el gerro que està a sobre de la xemeneia. Va al menjador i s'hi troba el seu fill amb les mans així i el gerro a terra. La mare tenia raó. Era el so d'un gerro quan cau i s'hi trenca.
Primer error. Entra la mare i li diu: qui ha sigut? Si només esteu tu i ell a casa. Lo bo és el nen que torna i torna. Estava així, amb les mans. I diu: jo no. I ara ve el rotllazo de l'adulto. Com que no, si estem tu i jo a la cosa de la casa, i jo no estava aquí, jo estava a l'altre costat, he sentit un soroll, i era així: jo no he sigut. Mentider, no tinc confiança, no me l'agrada. Mare meva, per un gerro, muntar aquest sidral. Què hem de fer? Entres al menjador i dius: carinyo, vés a buscar l'escombra i la pala. Se t'ha trencat perquè no l'has agafat amb força. Ja està, diagnóstico perfecto, tratamiento, ja està. ¿Vale? Y si es un record de familia, pues ¿qué le farem? O sea, no sé, dir, esto es un record, m'has destrossat la vida, el gerro, que no sé, por favor, un gerro. No el fusionarà les 4 neurones ara per un gerro. Sí. Però el gran error és preguntar, perquè llavors l'altre te pot contestar des de qualsevol àrea del seu cervell. Entens? És que és com... A veure, si jo vull una cosa, el que no faré és preguntar a l'altre si vol o no vol. Ho rumiaré i després prendre una decisió. I si a l'altre no li agrada, ja m'ho dirà. I si estic preparada, estaré preparada per escoltar i potser dir: hosti, doncs té raó. Vale? És un sistema flexible que escolta, que diu, que fa, que deixa. El resumiríem d'aquesta manera. Hem d'aconseguir un plano de coherència en què el que dic, el que faig, el que penso i el que sento han d'anar junts. Quants anys per aconseguir aquest programa? Mínim 16. Així, 16 anys. Ara els nens petits de 0 a 3 i de 3 a 6 estan que el que veig, el que sento, el que toco, el que oloro, el que té un gust determinat i té una imatge determinada, és una poma. D'ahir no la pots treure més. Però hem d'arribar amb aquest sistema augmentant la complexitat a que el que faig, el que dic, el que penso i el que sento sigui coherent. Sabent que coherent tot no. En algunes coses ho tenim clar i altres ho tindrem dit de 2 anys. Però evolucionarem cap a la coherència. És cert que ens agradi molt viure i instal·lar-nos en la incoherència, el qual és delicat. Tothom anirà a contrapeu amb tu, però bueno, t'hi pots juntar amb 4 incoherents més i dir que tothom està equivocat. Som nosaltres que tenim la raó. També se pot fer en aquest món. És lo heterogèneo, la diversitat. Així que una cosa que ens preocupa molt, ens ocupa als educadors, als pares, és tot el que l'espera a nivell escolar, una sèrie d'objectius. Hem d'interpretar que tot el que té programat l'escola és un entrenament sistemàtic d'una xarxa cerebral. O sigui que tenim un professorat que seria com entrenadores personals en dinàmica grupal, que tenen en compte el teu procés maduratiu, que tenen en compte la teva velocitat rítmica, que tenen en compte les teves característiques. I en funció de l'individu, sense perdre la dinàmica de grup, et té en compte. Això és una obra d'arte. Bueno, doncs per això existeixen mestres, educadors, educadores, pedagogs, pedagogues, que no neixem així, no ho hem d'aprendre, però existen altres que han arribat que t'ensenyen. Bueno, doncs aprendre a llegir i a escriure necessites que el sistema estigui preparat perquè costi poca energia i no et deixis la pell en aprendre a llegir. Ja no et quedi energia per aprendre a escriure. A vegades aconseguim que el nostre fill o filla aprengui a llegir perquè el sometim a un estrès, però després no els agrada escriure perquè les hem esgotat l'energia. Així que no hem de tenir pressa. Però és com un adult, O sigui, quantes feines podem encarregar-nos el dia a dia? Doncs hi ha un moment que a partir de la feina número 6 o 7 no puc. Lo de la multifunció és mentida, És dir, no, jo soy multifuncional. Anda ja.
El cervell és unifuncional. Si està fent això, no pot fer l'altre. Que facis això i després facis l'altre, vale. Tot a la vegada? No. És fals, però una idea que ha triomfat. En lloc de dir, jo estressat com una moto. No, soy multifuncional. Això és fals, però té èxit. Són coses que sonen molt bé. O sigui que el nostre cervell té unes lleis, aquestes lleis s'han de conèixer. O sigui que l'important és que la lectura, l'escriptura, les matemàtiques, la literatura, la filosofia, l'arte, el ritme, la música, entren mica en mica de la mà de l'educador dintre del meu cervell a través del codi plaer, no a través del codi displaer. Vale? O sigui, quan tot estudiant, que tots ho hem dit, és que a mi les mates no m'agraden, és utilitzar l'àrea de llenguatge per expressar un estat emocional de displaer. Tindríem que dir, encara no he aconseguit topar amb un educador que m'enamori a través de les matemàtiques. Perquè molts nois i noies que les matemàtiques no les passaven o no passaven la llengua, doncs de sobte, en quart d'ESO, han topat amb un professor o una professora que s'ha canviat la percepció de la situació. Sabes tu el poder d'un educador, quin és? Així que hem de procurar que respectar ritmes, acompanyar i anar a vendre-los el producte, donant-los un exemple. Si jo escric a la pissarra, si jo llegeixo, si jo interpreto, ells voldran fer allò que jo faig, si el vincle és potent. Si no és aquí, es fa el que jo dic, que és una altra història. Però no és la pedagogia que estem en aquests moments tenint present. És servir, enamorar, portar-lo al desig de seguir sent com jo fins que un dia siguis tu. Però mentrestant tenim 6 anys de primària, 4 de secundària, hormonals, 2 de batxiller, si els podem enredar, o que utilitzin altres vies, però també són 2, 3, 4 o 6 anys de formació. És a dir, els hem d'enredar, perquè esto s'ha de fer així, no? Si podem seduir i que vagis trobant els teus plaers i que no hi ha pressa. Estem en una societat en què es permeten acabar els estudis i després encara fer un màster i tens ja uns quants anyets, És l'avantatge d'aquesta societat. En altres cultures, no. Altres societats, espavila el xato. O aquí fa 50 anys, o 60 anys. Estan els que serveixen per estudiar i els que s'han posat a treballar d'aprenents, ja està. Però eres benvingut tant si escollies un aprenentatge, botones d'un hotel, que acabava sent el director després de 30 anys, o entrar en una ebanisteria i primer descompraves i després feies mobles. Però esto ya no existe, ahora son formación profesional. Abans eran los que les gustaba estudiar y los que no les gustaba. Los que no les gustaba, pues se buscaba la parte práctica. Hoy día hem de continuar buscant la forma de seduir-los i vendre-les una formació que els permetrà accedir a la informació de forma molt més variada. I si pot ser amb 3 idiomes, doncs millor que un. Perquè tindràs diversitat, riquesa. I podes entendre altres obres meravelloses amb un idioma que esté incorporat en tu. Així que, lo bàsic, l'educador decideix, l'educador estima, l'educador ven la moto, l'educador amb l'exemple i l'educador està present dia a dia. Que en el 2019 todavía hem de sentir especialistes que et diuen que jugar és important, és per pensar-ho, Què ha passat? Diu, els nens i nenes aprenen jugant. Que ho tenen que recordar quan ja sabem que això era important. Doncs sí, s'ha de dir, hem de jugar. Tenim incorporat a les famílies, no sé, un dia a la setmana a jugar al dominó, al parxís, a la oca, a passar-ho bé. Jugant s'educa, entrenes un cervell. No fa falta anar al col·le per desenvolupar l'observació, la deducció, el creuament d'informació.
jugar una partida de l'AOCA, inclús fas previsions. Dius, si em surt un 3, faré 3 partides sense jugar. Però està jugant amb el futur immediat. Intel·ligència artificial no han aconseguit encara un algoritme que faci això. I tens un nen de 6 anys que ja està patint perquè si caiga ja... És meravellós. I doncs tu l'has de dir, tranquil, no passa res, només són 3 partides sense jugar. Diu, clar, com a tu no et passarà? No, a mi passa. I si em passa, som un exemple. Si jo quan caic a la presó dic, no fa les cavernes, el nen grava i diu, estàs una merda, no m'agrada jugar a l'oca. Som un model. Sí que juguen al dominó, al 3 en ratlla, al 4 en ratlla, els vaixells, la flota, el Pictionari, el Memory. Estàs educant també. No fa falta, llegeix una altra vegada. A veure, què volen dir-te amb això? No l'has pillat, torna-t'ho a llegir. Per favor. Alguns funciona, però pagues un preu molt elevat. És divertit acompanyar veient com l'altre va descobrint com utilitzar el seu cervell. Avui que està molt de moda tot l'electrònic, les pantalles, la tecnologia. El cervell és la tecnologia més avançada de les que hi ha en el planeta Terra. I no li dediquem res. Esperem que passin les coses. Així que podem adoptar un rol més actiu, que és el que te diu a les últimes investigacions del món de la neurociència. És a dir, el que ja sabia, un educador és fonamental. No s'ha descobert res, però s'ha demostrat científicament que aquest sistema, que és plàstic, que pot créixer cap a la complexitat, si té un model, per al programa copio i imito absorbeix una quantitat de formes i actituds, conductes, formes de sentir que després les farà seves, que és la meravella. O sigui, el nen copia la senyo, el nen copia mamà, el nen copia paper, no fa aquestes conductes seves. Espera uns anyets que les farà seves. I després aquests joves, el dia de demà, 30, 25, 27, 26 anys, doncs potser s'atreveixen a viure en parella, ja tenen fills, i diuen, jo mai faré el que la meva mare em va fer a mi. Molt bé, és un bon projecte. I al cap de 5 anys més dirà, estic fent el mateix que la meva mare. I estic enrabiat. No, alegra-te, això va quedar molt ben gravat, ara tu, des de l'àrea frontal, pots modificar-ho. Ara, vigila el preu que has de pagar, si has de pagar molta energia, oi, és igual, valora quanta energia vols dedicar-hi a aquest projecte. Així que invertim, donem model, acompanyem, disfrutem del seu creixement, i una societat en què te facilita a través de l'escola l'accés a la informació, doncs fantàstic, però no solament et dona accés a la informació, et donen eines per processar aquesta informació. I això és mica en mica, però sobretot seduint, enamorant-te a través del vincle. Bé, si us sembla, deixem una estoneta per a una pregunta que vulgueu, o un matís, o enriquir amb la vostra experiència, el que voleu. Sembla bé, els organitzadors? Vale, doncs no. Mireu, un petit esquema, podeu fer preguntes. De 0 a 3, en búsqueda del yo. De 3 a 5, afirmació del yo, i començarà a descobrir el tu. Si jo, el tu pot aparèixer. Si jo no sé mínimament que sóc tot això d'aquí, els tus m'importen res, perquè no els reconeixo. Per haver-hi tu, té que haver-hi jo. I estem en una societat que estem empenyats, que hagi tus quan no hi ha jos. És que no se relaciona. Si encara s'està buscant a si mateix, els seus nens, els seus companys, són bultos. Són bultos. Poden netejar els mocs en el jersei de l'altre, el poden passar per sobre, si hi ha un nen estirat a terra el poden trepitjar. Són bultos. Això costa, però és així.
És l'educador que diria que està el Joan a terra, tu, peix, i l'altre mira com dient, què passa, què passa? I a punt de trepitjar-lo, m'entens? Som els educadors, el que dediquem, Toledo, el que tu no percebeixis, aquesta realitat existeix. I això s'aprèn de seguida, no, perquè si jo encara el meu jo no està unificat, doncs vale, confio que l'educador el pròxim dia que vaig a trepitjar algú m'avise. Hi ha imatges precioses d'un bebè estirat a terra, en P1, pensar a l'aire, descobrint les seves mans i les ombres, interrompint la corrent lumínica en els seus ulls, i un altre que va gatejant, passa per sobre d'ell i se sent en la seva panxa i fa... El de sota està filmat, és una filmació preciosa, el de sota està... Com dieu, he menjat massa. I el de dalt diu, que blandito. No saben que hi ha un tu, perquè no hi ha un jo. 3 a 6 descobrirem del tu a través de la reafirmació del jo. 6 a 9, una relació jo-tu, tu-jo, molt potent, i mentre se va desenvolupant apareix el el. Si no hi ha relació jo-tu, tu-jo, jo-tu, tu-jo, el el, lo metem. Passa a les escoles, cada temps determinat barregen els grups. Diuen, hem de trencar les parelletes. Aquesta parelleta des de P2, que van juntets i tal. Han de créixer. És bo que mantinguin la bona relació si hi ha bona sincronia. Però ara han d'obrir-se que entri l'el. L'el és riquesa. També és risc. Però és que avançar és un risc. Créixer és un risc. Però no terrible. Són crisis de creixement. Així que de 3 a 6, jo, tu, jo, de 6 a 9, el, molt potent, i quan tens jo, tu, el, jo, tu, s'aprèn a fer multireversibilitats entre aquests 3 elements, t'hi trobes 12 anys que és el nosotros. El grup, el poder del grup. Posa-li 3 anys més i arribem a 15. Si el nosotros se practica, y nosotros, que nosotros somos los de cuarto, y nosotros los de cuarto sabem jugar a això i no sé què, i farem una exposició, i farem que els de cinquè vinguin no sé què, els de cinquè començaran a ser vosotros. Perquè necessitem que vosaltres vingueu, perquè si no, nosaltres no, perquè si nosaltres i el vosaltres fa així, i el ellos, pues tornen a provocar creixement. Ai, nosaltres, vosaltres i ellos, pues montar una liga. No hay ellos. Pots muntar tu la liga, però no sé, les dinàmiques grupals no es mouran com tindria que ser. És que ells, és que tal, és que... Ho vius com una invasió. 15 a 18, ells. Si tens el nosaltres i el vosaltres ben integrat, a 18 ja... El jo ha passat per jo, tu, él, nosotros, vosotros y ellos. Porque en la crisis del yo, tú, yo, descubreixes que yo soy yo, pero me dicen tú. I això toca els nassos, con lo que m'ha costat averiguar qui soc jo. I ara vens tu i diu, tu vine. Jo. El nen diu, jo. Diu, bueno, tu, ell. No, jo. És crisis. Així que un dia descobreix que quan em parlen, ni jo ho tradueixo per tu. I quan jo parlo a l'altre, parlo del jo a tu. És una crisi, això no t'ho expliquen, Ni en P2, ni en P3, ni en P4, ni en P5, ni en cuarto de carrera. Se da por supuesto. Y un día descubrí, porque aquí veo la conjugación de los verbos, ¿no? El yo, tú, él, nosotros, vosotros. Segueix un esquema cerebral de complexitat. La pedagogia va fer la meravella, sense saber neurologia, de posar paraules i procés de creixement a la neurologia. Perquè abans la neurologia estava molt lluny de la pedagogia. Ara estem més a prop. Sí que és una expressió d'aquest procés cap a la complexitat meravellós. Llavors, quan arribes als 21, has passat per totes les fases i ets un ser que et mous una societat heterogènia, multidiversa,
multireversible, que hi cap tot. Així que si et convida un amic teu a una conferència que et donarà, doncs aniràs com un tu. Però no li tocaràs els nassos a mitja conferència. No, és que jo sóc amic d'ell. Jo és ell. Has de saber comportar-te com un tu invitat. Ara, si me conviden a una xerrada i els que em conviden no em coneixen, ja és un grup que es coneix, jo sóc un ell. Tinc que saber comportar-me. No tinc que dir, és que no sabeu amb qui parleu, perquè jo, no, eres un ell, t'han convidat. T'han dit, escolta, ens agradaria que vinguessis, perquè tenim un equip que treballa això i contrastar amb tu seria bo. Pues has de saber que vas d'ell. Bueno, pues això és la gran feinada que tenim com a educadors. Què? ¿Hay alguna pregunta o no? Perquè veieu que jo per enrotllar-me és fàcil. Però, endavant, perfecte. Utilitzarem el concepte... Bueno, sí. Ho has sentit, Jo crec que sí, però... La idea és... A veure si me l'has preguntat, és el que sí ho he entès bé. Quin tipus de decisions, poso un exemple pràctic, al matí a l'hora de triar la roba, o al vespre, triar roba, o coses així senzilles, a partir de quina hora poden triar? A partir d'un jo, o sigui, 0 o 3 no perquè aprenen i adquireixen drets. Si tu li dius... A veure, hi ha nens que quan tu li dius a veure, quina blusa vols, quines faldilles, quins pantalons, que has d'escollir tu. Fan, aquesta. I llavors tu dius, home, aquesta no, que no et va bé, llavors s'emprenyen. En canvi hi ha altres que diuen igual, no, que vull que decideixis, quina? I diu, aquesta, però preguntant, aquesta? Diu, no, però has de decidir. Tercer de primària. T'has llegit el problema? Sí, ja m'he llegit. I et diu el nen o la nena, se suma? És el mateix circuit. No entendió nada. Pero como siempre les dicen, se suma, que no lo ves. Diu, ¿se suma? I si no se suma, diu, se resta. I si ja sap multiplicar i dividir, ara comença la crisi entre aquell mami o papi i el nen. No, home, no, se divide. Pero ¿qué no lo has leído? 7 de la tarde hay crisis, Los neurotransmisores no treballen igual que a les 9 de la matí. També ho tenim que tenir en compte. Així que, mireu, és maco esperar que ells ho manifestin. Mentre estan decidint nosaltres i ells van copiant, no et preocupis que t'acabarà copiant, perquè tu pots verbalitzar. Mira, carinyo, per demà posarem aquesta faldilla o aquesta camisa, aquests pantalons i tal, igual que tal, I l'altre, com és la primera vegada que s'ho diuen, és que sempre hi ha una primera vegada. Traga. Però van madurant i cada vegada se senten més poder per interactuar amb el món. Així que un dia dirà, mama, i no podria ser aquest pantaló? Llavors, escolta-li. L'escoltem i diem, ara tu has de dir, sí o no, l'ha encertat, sí. Diu, no, carinyo, que fa fred, aquests pantalons són curts. O que això no t'abriga. Llavors l'altre diu, vale. O diu, pues jo vull. Si diu, jo vull, diu, yo también te estimo, presión. Guapo, pero te vas a poner esto. O sea, no hem d'iniciar una baralla amb el fill. ¿Qué te has creído aquí? ¿Quién manda? Soy yo. ¿Quién compra estos pantalones? Los he comprado yo. Pues, ole, aquí lo que doy. I diem, m'encantes quan te poses així, mi amor, tens un geni. T'estimo. I aprendràs a controlar-ho. I mentre li estàs posant els pantalons, ja està. Sí? Altres no és tan fàcil, Altres, quan tu li has posat, se'ls treuen. Se'ls treuen i diu, no vull! Llavors hem d'averiguar quant poder té el meu fill
No, però és que el meu fill, aquest cervell, quan poder ha anat acumulant? Doncs el poder s'acumula quan tu no intervens i deixes que l'altre sigui, quan no té capacitat per controlar la seva capacitat. Dit d'una altra manera. Capacitat de decisió, maduresa. No van juntes, no és bo que decideixi. Primer de maduresa. Aplicat al món dels adults és fàcil. Tu li dones a una persona adulta més responsabilitat de la que pot assumir. I li pagues un bon sou. Què passarà? Morirà. Està mort. Si tu dones més nivell del que tu pots assumir, entres en un estrès i es col·lapsa el sistema. Se te suben los humos, el teu ego comença a créixer, desborda el teu jo i és tu muerte. Així que maduresa, capacitat de decisió han d'anar. I això es viu, es veu, no fa falta passar-li un test. Sempre us guiaran los hechos, els fets, no les paraules. Vigileu que aprenen, que és meravellós com aprenen. Així que faran declaracions d'intencions. No, mama, no, jo ho faré després de dinar, vale? Ara veig això, faig això i després de dinar ho faig. I després de dinar... tu ho faries després de dinar? No, ho faré després de berenar. Després de sopar. M'aixecaré l'endemà al matí. Sí? No pots fiar-te, però no perquè no sigui fiable, no està madur. Així que tu li deixes una mica d'espai perquè creixi i segons els fets podràs decidir si sí o si no. Té 16 anys el nostre fill, la nostra filla. Surt per primera vegada amb el seu grupet de classe i torna amb 3 cerveses més de les debides. Ficar-li bronca? Per què? El que t'està demostrant és que no està madura per sortir a 16 anys per la nit. Llavors, què li diré? La bronca? No, li diré, carinyo, escolta, si veus 3 cerveses, has de menjar alguna cosa i te les has de beure tranquil·lament per donar temps que el teu cos les assimile. Però no, és que tothom ho fa. Olvídate lo que hacen los demás. Diu, però que em castigaràs? No, el que passa que hem d'esperar que el teu cervell maduri. Així que 6 mesos per davant no surts. 4 mesos, 3, el que vosaltres vulgueu, a ojo, segons la cara que ponga. Bueno, a lo mejor no són 6, seran 4. I veus que... O se alivia i diu, 4, bueno, 4 està bé. De 6 a 4 està bé. Ara, si tu dius 4, acabarà en 2. Si tu dius 2, acabarà en 1. Perquè als pares també ens costa mantenir allò que has de madurar i... Si no estàs preparat, no estàs preparat, no el deixaré sortir. Però no m'ha decepcionat. No, m'ha fet veure que no està madur, no està madura. Ja està, no passa res. Dintre així es tornarà a sortir. Però sortint cada cap de setmana, així no aprendrà. Sobretot si surt el mateix grup. El que normalitzarà és que ho fem com a normal, que és el que està passant. S'ha gravat com a normal moltes coses. Bé, queda clar, no? És a dir, tu decideixes, vas marcant i el fill t'anirà opinant i t'anirà dient. Llavors, escoltem sempre i després decidim. Podem fer experiments. És el mateix que el fill que et diu que no estigues al meu costat, que jo ja me lo estudiaré. No és fiable. Però tu li dius, vale, d'acord, mira, aquesta assignatura toda para ti. Y al final, cuando ven las notas, digo, cariño, no te puedo dejar más asignaturas. Si una que te deixes per tu és un suspès total i absolut, doncs encara no estàs madur, però un dia tu estudiaràs i seràs responsable, per suposar que sí ho aconseguiràs. Però, cariño, si una t'ha desbordat, doncs imagina't que et deixo ser. Doncs és un desastre. Depèn del nano, depèn de la nena, depèn de la capacitat reactiva del seu cervell. Alguna pregunta més? Els diferents ritmes
proves de maduresa davant dels aprenentatges acadèmics? Com mirar amb bons ulls els nens que necessiten més temps per aprendre o per captar? Sí, estàs sentint la pregunta? Els ritmes de maduresa diferents entre els nens i les nenes, no de nens i nenes, els nens i les nenes d'un grup, com podem tenir-los present per acompanyar-los en la seva educació. És a dir, cada cervell té el seu ritme, té les seves habilitats, té els seus dons i té la seva facilitat per interrelacionar dons i habilitats. Llavors, els diferents ritmes que hi ha en una classe és el de l'exemple que abans parlàvem d'un quart. Al final de curs tothom sabrà representar, independentment de la forma, una fracció. Ja hem aconseguit que tota la classe estigui homogenitzada, però no tothom tindrà el poder d'abstracció idèntic. Però com a grup, és un grup homogeni. Hem de respectar i saber que hi ha diferents ritmes. I l'ideal és acompanyar-los en aquests ritmes. No exigir-les que es moguin a la mateixa velocitat que la mitjana del grup. Però no hem de perdre de vista la mitjana del grup perquè no se nos desfase massa o per averiguar què és el que li passa. Si només és un procés maduratiu, posem un exemple molt habitual. És de desembre i els de gener tiren molt i els de desembre tiren més tard. No hi ha cap problema que es pugui diagnosticar. Només podem dir que un li porta a l'altre 9 mesos de diferència, 8 mesos de diferència, 10 mesos de diferència, i això és molt a aquestes edats. Però no es passa res. És un procés maduratiu que en la nostra escola, excepte diferents pedagogies, no es té en compte. El grup, aquí tots van junts, els de nascuts en gener i els nascuts en desembre. Queda evident. Si tu acompanyes a los del segon semestre, hi ha un dia que maduraran i estan tan madurs com els del primer semestre. Però permeto donar un consell als pares i les mares. Si són de finals d'any, cuideu que als estius hi hagi un ritme de treball amable que mantinguis la feina. Perquè quan arribi a setembre hem compensat amb l'estiu aquest desfase de 6 mesos que hem fet una panya. I de pas va bé el fill que tingui més integrat i més interioritzat l'hàbit de treball. Això és un objectiu que el nostre cervell, no tots els cervells ho agafen, s'ha d'entrenar. Així que davant de les diferents formes de madurar i diferents ritmes d'adquisició dels aprenentatges, el que facilitarem és que el cervell visqui el ritme, visqui la corporeïtat, visqui a través del joc físic, el ritme i el moviment, la coordinació, l'equilibri, els jocs dirigits al pati. Tot això enriqueix la xarxa. I una xarxa ben vivenciada, quan ve el brot maduratiu, aprofita molt bé la xarxa i se van equilibrant amb la mitjana. O sigui que respetem el seu ritme maduratiu i procurem que la xarxa estigui el més exercitada possible a través de les vivències quotidianes i del joc. I d'aquesta manera podem acompanyar millor aquests nanos, que hi ha un desfase que tu ja veus, pels seus ritmes. Una altra cosa és que aquest nen que ha sigut prematur, perquè ha tingut un accident, perquè ha tingut otitis repetitiva durant un fot i mig d'anys, i això ha anul·lat, ha desequilibrat el sistema auditiu. Això ja és una altra història. Ara no entrem en problemàtiques d'aquest tipus. És a dir, solament néixer al gener o néixer al desembre ja és una diferència. És a dir, amb 15 anys, nascut al desembre, pots no entendre un acudit que els de gener pillen. Diu, no, esto se pasa, sí. Quan els altres se queden quietos. Perquè hi ha un dia que et deixen viure el teu ritme. Hi ha un dia que et respecten els ritmes. Però fins als 16 se marquen uns protocols, uns ritmes, uns objectius, i això, segons quina pedagogia agafes, te respecten més o menys aquests ritmes. Llavors, jo soc de l'opinió de respectar els ritmes, el qual dona més guerra pels educadors. Si l'educador unifica el ritme
I els que no segueixen el ritme ja els aparten, hi ha escoles que ho fan. Mire, querido padre, querida madre, su hijo no está preparado para esta escuela. Mejor que lo cambie. Són una mica bèstia, no? Pues això existeix. I després diuen que estan formant els homes i les dones del futur que dirigiran aquesta societat. Bueno, és una creença. Un seguiment que es va fer en una escola determinada, el consum d'aquests joves el dia de demà en antidepressius és molt elevat. Només com un exemple d'un estudi que s'ha fet. Perquè hem de ser els millors. No. De lo que estem parlant no estava aquest objectiu. Perquè hem d'estar segurs amb si mateixos. Ja això, és una feinada. És una feinada. Així que és tan llarg el procés. I si el dia de demà no entenc el que és una derivada, és greu? Si sap utilitzar el seu coco? A que es poso a tots una equació o es poso una arrel quadrada, que és més baix del nivell de demanda, a veure qui ho fa. Doncs veurem que quan tu li dius al cervell, una arrel quadrada, el cervell diu, no consta. Sí, recordo que havia un dibuixet així i potser una neurona diu, home, si tu multipliques esto por esto i al final pots trobar un número que pot ser el resultat de l'arrel quadrada. Diu, però preciso. No, algo. O sigui, buscant una via deductiva perquè vam entendre un concepte o unes mecàniques. Però normalment l'arrel quadrada, quan ho hem fet, un desastre. I a més, totes les emocions a flor de pell. Ara una arrel quadrada? Ai, a mi no m'agraden les arrels quadrades. Quan dius no m'agrada, tens un fall en l'automàtic. És que a mi no m'agrada conduir de nit. Tens un fall en l'automàtic. O sigui, sempre que un adult, un nen, diu no m'agrada, a darrere hi ha un automàtic que no funciona bé. Pot ser una disfunció, o pot ser un automàtic no creat, o pot ser moltes coses, però sempre que dius no m'agrada és l'expressió emocional de que això no em dóna plaer. I si no em dóna plaer vol dir que no et surt. Perquè tot el que em surt ens dóna plaer. És així, i no et pots sortir-te d'ahir. Se pot discutir tot el que vulguis, però al final el servei és així. Tot el que m'agrada és perquè costa pocs diners i em fa sentir, diners energètics, i em fa sentir bien. Tot el que no m'agrada és el que em costa un esforç. Per això ens vam inventar el d'educació de l'esforç, que sempre els toca els mateixos, els que els costen. Els que no els costen, no se'ls educa en l'esforç. Són coses que passen. Bé, això ja ens anem una mica, però sí fareu reflexions, tots els que vulgueu. Així que felicitats per estar ahí en primera línia com a educadors. La meva admiració, continueu sent un model, i dius, home, però és que podia haver altres models. Sou els que sou, punto. Si sou els models més fiables del món per als vostres fills, per als vostres alumnes, és que un altre podia fer-ho millor. Olvídate, qui està cada dia? Vosaltres sou els millors, punto. Ja anirem aprenent, que ningú neix sabent. És així. Que ens hem de preparar, ens podem preparar? Doncs clar que ens podem preparar, faltaria més, però el que està davant del projecte és l'educador. El que decideix és l'educador. El que està amb tu i et neteja les llàgrimes i t'abraça i diu, no, carinyo, hombre, guarda estas llàgrimes per a coses més serioses. Però mentrestant l'estàs abraçant, són els educadors. Els vídeos a distància, va, nen, trenta les llàgrimes, que per aquestes tonteries s'ha de plorar, quan ploris que sigui una desgràcia gran. Home, si algú t'està gravant, quedes bé. De què li serveix aquest missatge al nen? No fa nada. Només que estic descobrint que no li agrado a aquest senyor, a aquesta senyora. M'està jutjant, m'està qualificant. I d'ahir la descalificació ja m'ho puc. Bé, una vegada més,
Agraeixo als organitzadors haver-me convidat i sobretot agraeixo a tots vosaltres que estoicament heu guardat l'actitud corporal i heu fet que aquesta xerrada sigui vostra. L'heu fet vosaltres amb la vostra participació, els vostres somriures, les vostres preguntes. És nostra, hem compartit una vivència. Això és l'important. I a partir d'aquesta vivència us desitjo el millor per tots vosaltres. Molt bona nit. Gràcies.